preparada és ceràmica, peces úniques, no hi ha cap repetició i estan cuites a 1250 graus. En aquesta crida portem més aromàtics, és a dir, ampolletes que desprenen olor pel pany, ampolletes aromàtiques que pots posar als calaixos o als armaris, i bueno, per contenir espelmes aromàtiques, pols d'incens, cendrers inhibidors d'olor, etc. Això és el que portem aquest any.